Jaume Camprubí, Gourmet. Convidar algú a casa no és pas una tasca fàcil, ja que sempre hi ha algú que no pot pas menjar quelcom. I és clar, el primer que hem de fer és preguntar. Per no tenir un bon ensurt. Un és celíac i l'altre és vegetarià. L'altre no menja olives i l'altre és al·lèrgic als fruits secs. De debò? I jo mateix tinc intolerància a la lactosa. Aquesta coca, però, és bona per la majoria. I està molt bona. I avui farem una coca de farina de cigró i fajol, carbassa, bròquil i ceba. Trobareu tots els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Hem començat reunint tots els ingredients. I tots ells són aptes per a vegans i sense gluten. Estem tallant el bròcoli en floretes i per la meitat. I preparem l'olla per a bullir-les. I les courem al vapor amb un dit d'aigua. I les tapem. També tallem la carbassa en daus. En una paella hi posem un raig d'oli. I quan sigui calent, hi afegim la carbassa. La salem i la pebrem. I la deixem coure a foc mig. En un bol hi posem la farina de fajol alhora que la tamissem. També tamissem la farina de cigró. Hi posem el llevat royal o qualsevol llevat de pastissos. I ho barregem. Perquè tingui una mica d'alegria, hi posem una cullereta de comí mòlt. També hi posem una cullereta de pebre vermell fumat i una cullereta de cúrcuma i una mica de xile torrat, molt. Però això és opcional, és clar. I ho barregem. Remenem la carbassa. No volem que se'ns cremi. Al bol hi posem l'aigua. I tornem a barrejar. Salem. I pebrem. I barregem.
i ho deixem reposar una hora. Mentrestant acabem amb els altres ingredients. La carbassa està cuita amb un punt torradet i la deixem a banda. En la mateixa paella hi posem un altre raig d'oli i una mica de romaní. Acabem de tallar la ceba vermella, en trossos no gaire llargs. I la posem també a la paella. La salem i la pebrem. També piquem 2 grans d'all. I els posem a la paella. Obriem el motlle on posarem el nostre pastís. L'enfarinem i traiem la farina de blat de moro sobrant. Aquí el tenim. Ha passat l'hora. Tenim la crema feta. Hi posem la carbassa. Les floretes del bròcoli, la ceba i l'all retirant primer el romaní. I amb cura ho barregem. En un plat a part hem reservat bròcoli, ceba i carbassa. Així al final guarnirem el plat. I ho posem al recipient per enfornar. Piquem per sota perquè baixi tota la crema i quedi uniforme. Com abans hem reservat una mica de tot, ara ho anem posant per sobre i tapant forats. Posem més carbassa, posem més floretes de bròcoli, i més ceba vermella. Enfornem 25 minuts a 190 graus. Passat aquest temps, ja ho retirem del forn. Pintem amb oli d'oliva per donar-li brillantor. Posem un polsim de sal amb escates i aquí la tenim, la coca de farina de cigró, fajol, carbassa, bròquil i ceba.
I res més a dir que molt bon profit.